I ens disposem a entrevistar ara a Betona Comín i a Laura Mas Vidal a propòsit d'una iniciativa que just també s'ha presentat avui i canviem de tema, per dir-ho així, parlant de la situació política de Carles Puigdemont, de la resta de membres o exmembres del seu govern. Gràcies, Simona. Perquè, com dèiem, avui s'ha presentat aquesta campanya, s'ha presentat l'Associació Catalana pels Drets Civils. Què tal, com estem? Betona, bona nit. Laura Mas Vidal, bona nit. Betona Comín, germana de Toni Comín. Laura Mas Vidal, la dona de Joaquim Forn, que, per cert, amb això del Facebook he vist que feia l'aniversari un dia d'aquests, no? Va fer, sí. Va fer aquesta setmana. El dia... Sí, sí. Dies enrere, però... El dia 1, el dia 1. El dia 1 d'abril. El dia 1 d'abril, el dia que feia, sí, 6 mesos de l'1 d'octubre. I no sé si... com ho va passar? Devien passar en contacte telefònic o vostès es van poder desplaçar? Sí, vam parlar per telèfon i bé, doncs com totes les trucades de telèfon i per ell cada dia és igual, eh? Allà a la presó cada dia és igual. L'aniversari que... És igual, en portem uns quants d'aniversaris ja. Dèiem, però, que els familiars dels presos i exiliats polítics catalans reunits en aquesta Associació Catalana dels Drets Civils han posat en marxa una campanya per fer arribar aquestes cartes de denúncia que hem imprès a la plana web de l'associació. Fer arribar cartes de denúncia a 5 cancelleries europees, les d'Alemanya, França, Finlàndia, Irlanda i Portugal, sota el lema Europe Make a Move. Proposen vostès literalment inundar els mandataris d'aquests països amb les seves missives. Per què aquests mandataris, per què aquests països? Betona. La selecció l'hem fet amb dues línies. Per un cantó, amb els països que tenen més influència dins d'Europa, com són Alemanya i França, i per l'altre cantó hem escollit països que són sensibles amb el dret a l'autodeterminació. Teníem clar que volíem un país nòrdic. D'entre els nòrdics l'elecció no estava tan clara perquè la frontera era més fina, però Finlàndia sí que és un país que té un respecte cap a les diversitats i que Suècia, etc. I a més va passar el que va passar amb el cònsol honorari, ens va semblar que era oportú. Amb Irlanda... El que va passar amb el cònsol honorari va ser que el van cessar, diria. Exacte. Cònsol honorari a Barcelona. Exacte. Amb Irlanda ha fet declaracions i el primer ministre és partidari a obrir un diàleg, a poder fer un referèndum, a poder parlar i resoldre el tema. I en Portugal, Portugal és un país que la seva Constitució reconeix el dret a l'autodeterminació. De fet, aquest divendres, en el Parlament portuguès fan una sessió oberta per parlar del procés català. Vull dir que és un país amb això absolutament obert. I ens va semblar que aquests 5 països, perquè ho volíem limitar a 5, era una bona selecció. I què diuen en aquesta carta? Senyora Mas Vidal, per un repàs a... La carta diu moltes coses. Sí, és llarga. Deixa'm fer una prèvia, perquè la gent... Nosaltres hem anat explicant que ens hem constituït com a associació, però potser molta gent no ho sap, no? Aleshores, l'associació neix de seguida que empresonen el govern i el govern marxa a l'exili. El Jordi Cuixart i Jordi Sánchez ja feia 15 dies que hi eren. Neix una mica de manera espontània entre els familiars de tots els represaliats per fer defensa, bàsicament, de drets fonamentals que veiem molt amenaçats. I a partir d'aquí ens convertim... L'associació és com molt generadora d'iniciatives i una d'elles comença a caminar i hem engegat la campanya ara, va ser aquesta. Anar a Ginebra no va ser una iniciativa... No, a Ginebra ens van convidar. El fet d'associar-nos ens ha donat... Una mica també era, a banda d'agrair totes les mostres de suport i solidaritat a través de l'associació, era una manera d'agrair-les i canalitzar aquesta ajuda, perquè la veritat és que les famílies aquesta ajuda, també econòmica, la necessitem, perquè ara ja som 18 famílies afectades, fer els viatges, la situació econòmica de les famílies, doncs, òbviament, de cop i volta, sense sous, doncs, tot plegat és complicat. L'entrada de solidaritat l'havíem de canalitzar d'alguna manera, i aquesta va ser la primera motivació. Però després, a partir d'aquí, han sorgit moltes coses i se'ns ha convidat com a associació, perquè la idea és de sumar-nos a altres iniciatives i altres entitats que també en fan defensa,
o denúncia de la vulneració, en aquest cas, i Ginebra va ser, doncs, ens van convidar com a associació, no va ser iniciativa nostra. De fet, aquesta és la primera iniciativa nostra, a la que se sumen altres entitats, que estem molt contents perquè s'hi han sumat moltes entitats i esperem que se n'hi sumi més gent, no? Però que, que ha sortit de l'associació. Diem que aquesta carta es pot trobar a la plana web de la seva associació i també a Òmnium Cultural, tinc entès que per Sant Jordi, en les diferents parades que hi ha arreu del país, es podrà recollir la carta. Sí, Òmnium Cultural i l'ANF, per Sant Jordi, imprimiran les 5 cartes i les tindran a les seves parades, que tenen parades arreu de Catalunya. I també s'hi han sumat els partits polítics independentistes, tots. També per Sant Jordi les tindran a les seves parades. I s'hi han sumat alguns mitjans de comunicació. El Punt Avui, per exemple, el diumenge 22 d'abril, farà un quadernet, imprimirà les 5 cartes, perquè la gent directament les pugui... I entenem que des de demà estaran penjades a les webs d'Òmnium i de l'ANC seguríssim, dels partits també, Crida per la Llibertat també s'hi ha sumat, i la gent se les podrà descarregar. I ara ens agradaria explicar-vos una mica com funciona la campanya. Sí, perquè diem què s'aconsegueix, això, enviant aquest seguit de cartes, que no sé si volen que siguin concentrades pels vols de Sant Jordi o... Sant Jordi pensem que serà un moment molt àlgid, no? La iniciativa de la campanya va ser perquè a ningú se li escapa l'impacte que causa a les presons espanyoles les cartes que reben els presos polítics catalans. El seu volum. El volum, les saques. Vull dir, la gent que ho veu es queda absolutament sorprès, no? I provoca una reacció i una reflexió. Llavors vam dir... També és veritat que molts ciutadans ens diuen què podem fer, què podem fer? Vam dir, home... Igual que enviem cartes als presos, per què no enviem cartes als mandataris? Primer, per demostrar que és un moviment de la gent. I, a més, la idea de combatre la repressió d'aquest estat amb el paper i el llapis també ens agradava molt, perquè... Recordo, no sé si Amnistia Internacional tradicionalment també feia una campanya d'enviament de targetes postals a certes causes concretes. Exacte. Llavors vam pensar que podia ser una campanya amb una reacció que podia, potser, d'alguna manera, provocar un impacte... Sí, a l'opinió pública, que nosaltres responem amb paraules o que, de fet, ens manifestem o ens expressem amb la paraula, i la carta fa un resum de la situació actual i de denúncia de la situació actual. Des de l'octubre fins ara. Exacte, fa el relat de què ha passat i, a més, insisteix en la veritat dels fets, que aquí no hi ha hagut violència, i que aquests empresonaments són absolutament fundats en una falsedat. Dèiem, això es fa ara, es farà més endavant? Com creuen que... Vostès, que això, per exemple, han sigut a Ginebra, com reaccionen aquells que senten el seu relat? Jo crec que molta gent es comença a qüestionar moltíssimes coses i comencen a haver-hi certes manifestacions. Mira, la meva sogra, la mare del Joaquim, és de l'Equador. A l'Equador, aquest dissabte, fan una caminada, una manifestació pels presos, que sembla ser que tindrà bastant... Jo crec que al món comencen a haver-hi reaccions qüestionant-se moltes coses. Què passa? Que els estats tenen molta força i em consta, a més, que a través de les ambaixades, qualsevol iniciativa, hi ha pressions, i em consta perquè a l'Equador hi ha hagut pressions, a Ginebra va haver-hi pressions, em consta. Els estats tenen molta força, però aquest relat que s'intenta vendre és un relat que al final caurà pel seu propi pes. Jo, el senyor Millo, quan posa tantes proteccions a tot arreu, diria, senyor Millo, també convidi'ls, que vinguin, que vegin, que aquí les concentracions són músics al carrer cada dia, gent que amb un balcó toca el cant dels ocells, gent que llegeix poesia, i una gent que s'organitza per enviar cartes. Aquesta és la veritat. I els que estan tancats són homes de pau, són gent de pau. El que és, per exemple, vostè diu, la força dels estats, això que comentàvem ara per començar el programa, la detenció d'Hervé Falciani, vostès ho vinculen amb el fet que hi hagi Marta Rovira, Anna Gabriela a Suïssa? Home, és una casualitat temporal, no? Indubtablement. El que cal veure és com reaccionarà Suïssa. Dèiem que vostès es mobilitzen i és el primer acte que fan aquesta proposta d'enviar cartes. Avui hi ha hagut partit de futbol, partit de Champions,
I al camp del Barça el que hi ha hagut és una deixada anada de globus grocs, que em sembla que podem veure, tenim les imatges, que és això que veuen aquí en pantalla. Això no ho han organitzat vostès, no? No. Però és veritat que d'altres associacions o partits o entitats o persones també es mobilitzen per la seva causa. És espectacular, això, veure és a dir, les ganes que la gent té de mobilitzar-se pacíficament, resistència pacífica. Avui fa 50 anys que van matar Luther King, no? El gran defensor dels drets civils dels afroamericans, el gran líder de la resistència pacífica. Nosaltres, vull dir, reivindiquem, no reivindiquem, és que és la nostra essència. I, a més, això s'ha repetit sempre, ho farem tot pacíficament. Home, i a més creativament, però al final aquesta creació és, mira, llancem globus de color groc, no tirem pedres. Imagina't. Jo és que de veritat estic molt enfadada, perquè aquest relat inventat, que es van creient ells perquè s'inventen les coses, ara fins i tot sembla que s'inventen màsters, no ho sé, jo aquí no som així, i estic enfadada, perquè ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. Que l'argument o la idea de la violència, vinculat ara al CDR, sí que... Sí, està insistint. Pedro Sánchez, per exemple, el líder del PSOE, em sembla que tindrem l'oportunitat de veure-ho, també abonava aquesta idea de Partit Popular de Ciutadans, de la Fiscalia, vaja, de perseguir els CDR. L'elogiava alhora que deia que faria d'intermediari amb Societat Civil Catalana i els sindicats. Sí. Vull dir, si s'agafa tot junt... És bastant preocupant la deriva d'aquest PSOE. Però, a més, clar, fan aquest relat de la violència i automàticament el senyor Millo protegeix els edificis i a certa gent, no? Quan segurament a qui hauria de protegir és a nosaltres. Escoltem Pedro Sánchez. No parece que haya mucha libertad de expresión en las imágenes que estamos viendo en los medios de comunicación. Y más parece, efectivamente, que se está deslizando por una pendiente de violencia que nos preocupa y mucho. Y creo que ayer fue una buena noticia. Y usted, además, ayer lo recordó, después de unos cuantos días silentes, creo que fue una buena noticia que la Fiscalía de la Audiencia Nacional pusiera pie en pared y que también el Gobierno de España se pusiera las pilas. Y creo que preservar también el Estado de Derecho, la seguridad, la normalidad en las calles es importante también en Cataluña. És veritat que és una idea que es va estenent, aquesta de que potser vostès volen contrarrestar, però la idea d'una certa violència sí que, i no sé quin efecte pot acabar tenint també això en els diferents jutges o autoritats jurídiques que han de respondre. La violència no n'hi ha. Els mitjans de comunicació haurien de convidar també els jubilats que estaven el 20 de setembre, que eren molts, perquè eren moltíssims, perquè el dematí a la Rambla Catalunya el 20 de setembre la majoria eren jubilats. I els entrevisteu, no sé, els mitjans de comunicació que voleu ensenyar les coses tal com són. Perquè al final, quatre mitjans de comunicació que només ensenyen quatre contenidors, doncs la veritat és que això no és la realitat. Demà a Brussel·les hauran de declarar davant del jutge d'instrucció el seu germà, Toni Comín, també Meritxell Serret i Lluís Puig. Creu que serà una reedició del que ja va passar al desembre, que es van limitar la seva capacitat de moviment, que es va restringir a Bèlgica? Fa de mal dir, no? Però ells hi van voluntàriament i una segona euroordre després d'haver retirat la primera... Cal veure com reacciona la justícia belga, però en principi confiem en que vagi bé. Clar, vostès viuen amb aquest tall al cor, en el cas de Joaquim Forn. També hi va haver uns dies en què vostès pensaven que tornaria a casa, semblava que per raons fins i tot humanitàries, atenent a la seva salut, no? Jo he arribat a uns extrems de perplexitat, ja no pel que diu el jutge, pel relat que es genera, que ara al final sembla que siguin... Jo em fixo en les persones, tot el govern aquest, o sigui, mira, perfil per perfil, currículum per currículum, són gent de bé... Formada. Formada, que han estat sempre disposats a fer... Vull dir, mireu-los un per un. Al final, jo penso que tot ha de caure pel seu propi pes. A mi, jo em faig creus que el Joaquim estigui a la presó. Em faig creus perquè està convivint amb persones que han fet delictes molt grossos. Què hi fa allà dins? Se'n fa creus perquè s'hauria pogut quedar a Brussel·les i va tornar a Barcelona? No, és que per què haurien de ser a Brussel·les si viuen aquí? És que per què han de ser a Brussel·les? I van ser, i
I van ser perquè tenien una espècie, bueno, no ho sé, una trobada, una reunió, sí. No ho sé, però vull dir, ell, clar, és que si no hagués tornat a mi, home, jo ho trobo molt dolorós que hagis de marxar de casa teva, que et facin marxar una gent que, a més, no són de casa teva, perquè quina representació tenen aquesta gent que ens estan venent aquesta història aquí? Sí. Jo volia dir, ara que parlàvem del Llarena, l'auto del Llarena, ell, el jutge instructor que investiga els fets, pren part, no és imparcial, és espectacular, perquè parla de que és les víctimes de l'estratègia que estem patint en primera persona, i això és insòlid, no?, en un procés judicial, yeah. I que és un tema bastant... Que, per cert, finalment també Meritxell Serret i Toni Comín es podran presentar com a part en aquest procediment, que fins ara no se'ls permetia, i ara les defenses podran també participar, sí, argumentar la seva defensa, no? Això també és un canvi de les últimes hores. Ho deixarem aquí, i en tot cas, gràcies per haver vingut i per haver explicat aquesta campanya. En tot cas, no sé si preguntar-li a Toni Comín, ja que ella també té una part d'activista en la defensa de l'escola catalana, que si creu que el perill que podia passar sobre el model d'immersió ha passat de llarg. Sembla ser que no hi ha casella de castellà. Estem contents. Doncs moltes gràcies a totes dues. Gràcies. I animem a tothom que es descarreguin les cartes, perquè això només tindrà èxit si som molts els que enviem les cartes. Doncs moltes gràcies a totes dues. Gràcies per haver-nos acompanyat.